i de la primera línia de recerca i l'erudició a la divulgació de Darwin entre els més joves, perquè això és el que ha volgut fer el Consell Valencià de Cultura. Entre altres publicacions dedicades al naturalista, ha editat un còmic de 16 pàgines realitzat pel dibuixant Jordi Ballarri. Yo lo principal que volía que se entenguera en el cómic era que la teoría de la evolución no va a ser cosa d'un matí. Se va a basar en totes les teories prèvies evolucionistes que ja hi havien i després, a banda, es va fixar en tota la pròpia observació que va fer ell. Per arribar a este punt, després d'un intens procés de documentació, s'elabora l'esbós de les pàgines en una llibreta. En esta ocasió, Jordi Ballarri ha aprofitat l'encàrrec per a provar un nou estil més pròxim al públic d'entre 8 i 12 anys a qui es dirigeix amb este treball. La dificultat és el poder concentrar en 16 pàgines, no tota la vida, però sí els 50 primers anys de Darwin, perquè el còmic acaba quan ell publica el llibre. I la dificultat estava en poder explicar bé amb vinyetes tots aquests fets que, al meu parecer, eren els que l'anaven conduint a poc a poc al punt final del còmic, que és la publicació. Amb este còmic, la figura de Darwin adquireix una nova dimensió. Per als més joves, aquestes vinyetes són ara una porta per accedir a la fascinant aventura d'un científic que va revolucionar el coneixement del món.